La ramaderia és molta feina, és sacrifici, és dissabtes, diumenges, Nadal, pluja, vent, cada dia. Ha sigut una feina que l'hem fet sempre. És com quan algú va amb bici, no? Segurament que no estarà mirant les hores que hi dedica o l'esforç que hi fa, perquè és una cosa que agrada. Pues a mi, en el meu cas, és el mateix, és una cosa que m'agrada molt. De fet, al ser un país d'alta muntanya, ja anem condicionats amb mínim 6 mesos d'estabulació, invertir molt en menjar, treure molts fems, vull dir, estar a punta de dia, plegar tard. La mecanització, l'orografia, la climatologia, és tot advers. Les dificultats hi són, no? Estem en una ramaderia d'alçada i si aquí no t'hi pots guanyar la vida, a part que ho fem per guanyar-nos la vida i per l'amor a la terra, necessitem que les administracions estiguin al nostre costat. A la llei d'agricultura es van crear els ajuts, diguéssim, per acompanyar el sector ramader principalment, també l'agrari, però principalment el ramader. Moltes vegades no s'acaba tot amb subvencionar. Protegim el producte andorrà enfront del producte estranger. Quan les maduixes de Suïssa estan madures, les maduixes d'Almeria no les importen. No ens podem plantejar polítiques tan intervencionistes com les suïsses, produint al llarg d'un any, però hem d'assegurar que hi hagi carn per assegurar la bona nutrició de la nostra població tots els dies de l'any. El que passa és que hi ha molta competència, hi ha bones carns que venen de fora a preus segurament més assequibles perquè estan fetes de manera més industrial. Yo compro carne Andorra. Me gusta y es buena, por eso la compro. No consumo productos de Andorra, no. Más también quizás por el precio, me imagino que serán más caros. I miro molt els preus, però si pot ser del país, indudablement sí. Penso que val la pena, que tenim que consumir productes del país. On hi ha tota la traçabilitat. Podem comprovar que és el mateix número, 3171, 3171. S'ha creat la marca de carn d'Andorra, però sí que és veritat que no deixa de ser un producte una mica exclusiu, perquè no entra dintre del preu de mercat normal, sinó que està un pèl per sobre. No es pot competir en preu amb 20 quilòmetres cap al sud. Al final estem produint entre un 10 i un 15% de les nostres necessitats de carn. Vol dir que quan sortim a aquest mercat hem de sortir amb uns preus que facin que el producte sigui accessible. Sí que hi ha molt client que mira el producte de proximitat, però encara n'hi ha molt que mira el preu. I clar, és una lluita contínua que tenim.